Ciutats com París, Nàpols o Còrdoba han viscut un procés de participació ciutadana relacionat amb la prestació del servei de l'aigua. Representants d'aquests municipis han protagonitzat la sessió inaugural del debat sobre el servei públic de l'aigua a Terrassa. Bona nit. La patrona al Terrassec a Secot ha celebrat per tercer any consecutiu la nit de l'empresària a Barcelona per donar-li més projecció. Entre els 800 convidats, el president de la Generalitat i la presidenta del Parlament, Carles Puigdemont, ha dit que la Unió Europea sabrà reconèixer Catalunya com a estat independent. Carme Forcadell ha estat aplaudida amb el públic d'en peus. La Generalitat ha fet una oferta a l'empresa Quirón Salut per comprar l'Hospital General de Catalunya per 55 milions d'euros. L'import d'aquesta operació seria inferior, segons el govern, a la construcció de dos hospitals bàsics situats a Rubí i a Cerdanyola, planificats des de fa anys. El Terrassa Futbol Club juga diumenge contra un manlleu en hores baixes i amb l'estrena d'Agustín Baques com a nou entrenador. Els uscs són penúltims i no coneixen encara la victòria a la lliga. El tècnic local recupera amb Mantini, Joel i Mardaval. El debat públic sobre la prestació del servei de l'aigua ha començat coneixent alguns exemples d'altres municipis que han viscut un procés similar. Un acte promogut pel Consell Editorial de l'Aigua i celebrat aquest divendres a la tarda al Vapor Universitari. Ciutats com París, Nàpols, Còrdoba o Olesa de Montserrat tenen un denominador comú. Totes elles han viscut experiències de participació ciutadana relacionades amb la prestació del servei de l'aigua. Per aquest motiu, representants d'aquests quatre municipis han protagonitzat la sessió inaugural del debat sobre el servei públic de l'aigua a Terrassa. Un acte promogut pel Consell Editorial de l'Aigua i celebrat aquest divendres a la Sala Europa del Vapor Universitari, el qual ha servit per donar el tret de sortida al programa d'activitats informatives sobre els possibles models de gestió tots els membres del Consell Editorial ha programat conjuntament opinions diverses en espais públics i, a més, el més novador és que aquestes activitats no les organitza l'Ajuntament, sinó la pròpia ciutadania. I això és el fantàstic, és a dir, que és una cooperació de la ciutadania i l'administració perquè la gent tingui accés a entendre coses complexes com és la qüestió aquesta de la gestió de l'aigua. Aquesta primera sessió del debat s'ha dividit en tres blocs temàtics, model, transferència i participació i presa de decisions. El president de la comunitat minera Olesa, Joan Arevaló, ha explicat com aquesta cooperativa de consumidors i usuaris gestiona el servei des de fa gairebé un segle i mig. Per la seva part, el regidor de l'Ajuntament de Còrdoba, Rafael del Castillo, ha parlat dels detalls del model de gestió públic de la ciutat andalusa. També ha intervingut l'activista del Fòrum Italià de l'Aigua Renato Di Nicola, qui ha posat en valor aquest bé comú, recordant que el 2011 més de 27 milions d'italians van votar contra la privatització de l'aigua. Per últim, la presidenta de l'Observatori de l'Aigua de París, l'argentina Graciela schneier Madanes, ha detallat el model de la capital francesa que va municipalitzar el servei ara fa sis anys. L'aigua és un asunto de tot el món i la gent no lo ve. I però jo crec que en l'opinió pública a nivell mundial Hay una conciencia que poco a poco esto lo tenemos que tomar. El programa de difusió s'organitza en dues fases. Aquesta primera, que finalitzarà el 16 de desembre, i la segona, que es portarà a terme durant la primavera del 2017, quan els informes per la definició del nou model estiguin més avançats. Totes les activitats són de caràcter públic i han estat programades a partir de diferents visions sobre quin ha de ser el model definitiu. El procés de debat serà continu i l'Ajuntament ja ha habilitat un web per aportar continguts sobre la nova fórmula de gestió de l'aigua i allotjar les diferents opinions de la ciutadania. Des que Isabel Marquès va deixar el seu càrrec el passat 11 d'abril, Terrassa no té ningú al capdavant de la sindicatura de Greuges. L'Ajuntament impulsa ara un procés públic i obert en el que es poden presentar candidatures fins al 21 de novembre. Totes les persones majors de 16 anys i inscrites al padró podran votar per la que prefereixin fins l'11 de desembre comença el procés d'elecció i nomenament de la figura que representarà la sindicatura de greuges de Terrassa. L'Ajuntament impulsa aquest procés, vacant des del passat 11 d'abril, data en la que Isabel Marquès va deixar el càrrec. Tot plegat queda regulat al nou reglament, que va entrar en vigor el passat 11 d'octubre. La normativa concreta la realització d'un procés públic i obert, en el que es podran presentar candidatures al càrrec, així com donar el suport a la preferida. La primera de les fases d'informació i difusió pública ha arrencat aquest divendres. Del 31 d'octubre al 21 de novembre es poden presentar les candidatures a títol individual o a través de qualsevol associació o entitat. Caldrà justificar el compliment de les condicions de legibilitat i anar acompanyada d'un document de motivació i un projecte que desenvolupi el contingut de proposta amb les línies bàsiques del seu enfocament. Del 28 de novembre a l'11 de desembre es farà la publicació de les candidatures i la recollida de suports. Les que hagin estat validades se sotmetran a un procés de consulta ciutadana, en el qual podran participar totes les persones majors de 16 anys inscrites al padró. Es podrà donar suport, ja sigui presencialment o a través de la plataforma virtual especialment habilitada. Amb el resultat i prèvia valoració de la Junta de Portaveus, l'elecció del candidat o candidat al càrrec se sotmetrà al ple municipal. Finalment, correspondrà a l'alcalde nomenar la persona que estarà al capdavant de la Sindicatura Municipal de Greuges de Terrassa. L'equip de govern no compta amb el suport necessari per tirar endavant les ordenances fiscals de 2017. Terres en Comú, Esquerra i CUP creuen que hi ha més recorregut per a la progressivitat fiscal, mentre que Ciutadans i Partit Popular volen congelar els impostos. El govern no té prou suports per tirar endavant la modificació de les ordenances municipals per l'any que ve. Els haurà de trobar abans de dimarts que ve si vol convocar el ple extraordinari per la seva aprovació, que en un principi estava previst pel següent divendres, dia 28. En la Comissió Informativa de Serveis Generals i Govern Obert, el tinent d'alcalde Alfredo Vega ha presentat la proposta de l'equip de govern d'un increment lineal genèric del 0,5%. Pel que fa a la taxa de residus, l'augment seria del 5%. Vega ho ha justificat per l'increment del cost real del servei, segons les previsions del Consell Comarcal. El tren d'alcalde ha dit que la proposta és justa socialment i progressiva. Tot i així, no ha rebut el suport de cap dels grups de l'oposició. Les discrepàncies s'han fet sentir des de dos blocs diferenciats. Terrassa en Comú, Esquerra Republicana Més i CUP creuen que hi ha més recorregut per la progressivitat fiscal. Ciutadans i Partit Popular, en canvi, volen congelar els impostos. Des d'aquesta posició intermèdia, PSC Convergència i Unió hauran de trobar suports en un o altre cantó. Dimarts hi ha convocada una nova sessió de la comissió i si no hi hagués acord s'hauria d'ajornar el ple extraordinari. D'altra banda, en aquesta comissió de serveis generals i govern obert també s'han tractat altres qüestions. Un dels punts ha estat l'aprovació d'una transferència de crèdit de prop d'un milió d'euros per a diverses despeses imprevistes. La més quantiosa, una inversió urgent per a Temesa, L'oposició s'ha queixat un cop més de la falta de previsió i la manca d'inversions en el transport públic. També s'ha informat de l'estat d'execució del pressupost del 2016, que preveu un tancament en positiu de 4,7 milions d'euros. Per últim, el govern ha comentat la voluntat de recuperar la publicació Visquem Terrassa, suprimida dels pressupostos d'aquest any. El Consell Municipal de Seguretat s'obre a la ciutadania, entitats i col·lectius. En una reunió extraordinària s'ha decidit modificar els estatuts per adaptar-se al nou reglament de participació ciutadana. Les principals novetats fan referència a la composició o al calendari de trobades del Consell. El Consell Municipal de Seguretat de Terrassa modifica els seus estatuts per tal d'adaptar-se al que determina el nou reglament de participació ciutadana. Entre els aspectes a canviar figuren la composició o el calendari de reunions, per exemple. Així s'ha decidit en una sessió extraordinària celebrada aquest dijous a la tarda, presidida per la regidora de Seguretat, Maruja Rambla. D'aquesta manera, el Consell es reunirà de manera ordinària cada tres mesos, no dos cops l'any com fins ara, i les seves sessions passaran a ser públiques i obertes a la ciutadania, com la resta de Consells. A més, ciutadans, entitats i col·lectius podran intervenir-hi i rebre informació sobre els assumptes que s'hi tractin. Una altra novetat és que les comissions de treball que es puguin crear hauran de ser obertes a la participació ciutadana també. Les convocatòries, les actes, els informes i els acords es publicaran al web municipal, a la seu electrònica i al portal de Govern Obert. Pel que fa a la composició, la vicepresidència deixarà de recaure automàticament en el tinent d'alcalde responsable de la Seguretat Ciutadana i es triarà entre les persones que formen el plenari del Consell, excloent-hi els representants polítics. I el mandat del Consell deixa de ser indefinit i coincidirà amb el mandat de la Corporació Municipal. Durant la reunió també s'ha debatut l'avantproposta la del nou pla local de seguretat. El document vol analitzar l'estat de la seguretat pública, l'organització i l'activitat dels operadors responsables, impulsar la transversalitat i fomentar la implicació i la participació activa de la ciutadania. El pla està estructurat en cinc programes, seguretat ciutadana, seguretat viària i mobilitat, protecció civil i emergència, qualitat de vida i civisme i gestió del sistema local de seguretat pública. I sobre... La Secot ha celebrat per tercer any consecutiu la nit de l'empresària a Barcelona per donar-li més projecció. Entre els 800 convidats, el president de la Generalitat i la presidenta del Parlament, Carles Puigdemont, ha dit que la Unió Europea sabrà reconèixer Catalunya com a estat independent. Carme Forcadell ha estat aplaudida amb el públic d'en Peus. La Secot ha tornat a escollir l'Auditori de Barcelona per la seva 22a nit de l'empresari. En aquesta ocasió, amb el lema Revolució transformem idees. És el tercer any que la patronal Terrasenca fa la seva festa a la capital catalana per donar-li més projecció. A l'acte al que han assistit unes 800 persones s'ha repetit una escena de l'any passat. Si el 2015 el públic ovacionava d'en peus l'encara president Artur Mas per la seva acció sobiranista, aquest cop la ha estat la presidenta del Parlament, Carme Forcadell, acusada de prevaricació i desobediència pel Tribunal Superior de Justícia de Catalunya. Ja en el seu discurs, el president de la patronal, Antoni Abad, ha demanat combatre l'economia submergida, afavorir la col·laboració públic-privada, promoure el mecenatge i reformar la formació professional. I políticament ha demanat a l'Estat diàleg per donar sortida a les necessitats del poble català. Quan la llei és l'excusa per no dialogar, vol dir que no es respecten ni la democràcia ni els ciutadans. Els empresaris, la democràcia o la participació, no ens provoquen inquietud, perquè volem estar-hi. Això és el diàleg. El que tenim i el que veiem no ens agrada, ni té futur. Bé, potser sí, un futur ben negre. Depèn de nosaltres, de tots nosaltres, donar-li color al futur. Per la seva part, Carles Puigdemont ha posat l'empresariat català com a exemple de compromís, tenacitat i d'adaptació a les conjuntures. El president el... assegura que la Unió Europea trobarà la manera de reconèixer Catalunya que... si decideix constituir-se com a estat independent. Si no s'adapta a les noves realitats que hi ha a diferents zones regionals d'Europa, Europa fracassa. Potser no li agrada el que està passant. Potser no li agrada el Brexit, segur, no ens agrada. Potser no li agrada que determinat país pugui proclamar la seva independència. Segur que no, però s'hi adapta, perquè aquesta és la història de la civilització europea. Com fan les empreses? S'adapten. S'adapten als canvis de modes, amb una capacitat espectacular. I s'haurà d'adaptar també a la política, perquè haig d'aquella política que no se sàpiga reevolucionar, perquè camina directament al Museu d'Història. En aquesta edició, la SACOT ha premiat 12 empreses, entre elles 3 de Terrassa. Són IMS Toys, que fabrica i comercialitza joguines com a empresa més internacional, Mad Global Solutions per la innovació en la subcategoria de petita empresa i la cosmètica Skendor a la de mitjanes i grans empreses, i de Rubí, Campos Estela, especialitzada en àpats i lleure als menjadors, ha rebut el Premi CaixaBank a la primer responsable. La SACOT també ha reconegut la trajectòria professional de l'empresari barceloní Joan Uriach, president de la Fundació Farmacèutica Uriac 1838. El lliurament de premis a la nit de l'empresari s'ha anat intercalant amb actuacions musicals de teatre i de dansa. El Departament de Salut vol comprar l'Hospital General per 55 milions d'euros. Seria més barat, diuen, que construir dos hospitals nous a Rubí i a Cerdanyola. Quirón Salut, però, actual gestora, diu que no ha rebut cap proposta en ferm. La Generalitat ha fet una oferta a l'empresa Quirón Salut per comprar l'Hospital General de Catalunya. L'import d'aquesta operació de 55 milions d'euros seria inferior, segons el govern, a la construcció de dos hospitals bàsics a Rubí i a Cerdanyola, planificats des de fa anys. Pel conseller de Salut, Antoni Comín, l'Hospital General és el mateix tamany que aquests dos centres junts i, a més, està al mig de les dues poblacions. L'operació contempla la continuïtat de tots els treballadors que passarien a la sanitat pública millorant les seves condicions laborals, una subrogació de la plantilla que la UGT valora positivament, tot i que insta el govern a concretar-la amb els sindicats. Quirón Salut, actual gestor de l'hospital, s'ha afanyat a desmentir que hi hagués cap comunicació formal ni cap proposta en ferm. Més tard, el conseller ha insistit que sí que hi havia una oferta sobre la taula. I li donem a Quirón Salut el temps que necessiti per fer una valoració de la nostra oferta. No hem posat una data, no li estem exigint a l'empresa un termini de resposta. Simplement li diem a l'empresa que valori aquesta oferta en la que és segur que hi guanya el ciutadà en la que és segur que hi guanyen els professionals sanitaris de l'Hospital General de Catalunya, sense cap dubte, en la que és segur que hi guanya el pressupost de la Generalitat de Catalunya. Antoni Comín assegura que si el govern català no pot comprar l'Hospital General, continuarà amb el pla de traslladar a Terrassa la seva activitat, el contracte i les persones. El president del Consell Comarcal, Ignasi Jiménez, ja ha sol·licitat al conseller una trobada amb els alcaldes i alcaldesses de la comarca per parlar de la situació de l'atenció primària al Vallès Occidental. La informació arriba després que el govern derivés l'activitat de la clínica del Vallès a l'Hospital Parc Taulí de Sabadell. El PSC rebutja la compra i reivindica la construcció de l'Hospital Vicenç Ferrer a Sant Cugat. Amb motiu del Dia Internacional del Càncer de Mama, el 19 d'octubre, la Fundació Oncolliga ha organitzat diversos actes a Terrassa per informar de la malaltia, de la importància de la prevenció i dels recursos sanitaris i humans per combatre-la. Si dimecres es va fer una conferència a la seu de l'entitat, aquest divendres el lloc triat ha estat la plaça Vella. S'hi han habilitat taules informatives amb la participació de voluntaris i professionals de la salut. També hi han actuat els bastoners de Terrassa i els gegants de l'antic poble de Sant Pere. S'han repartit globus entre els infants i s'ha fet una encesa d'espelmes. A més, on colliga ha venut samarretes i espelmes solidàries. Una estudiant d'enginyeria de l'AUPC de Terrassa ha ideat un sistema per obtenir aigua en espais desèrtics. Alejandra Godó ha anomenat el seu projecte Oasis perquè transforma la humitat de l'aire en aigua per regenerar la vegetació. Un estudiant de l'Escola Superior d'Enginyeries Industrial, Aeroespacial i Audiovisual de Terrassa ha ideat un sistema d'obtenció d'aigua per regenerar la vegetació d'espais desertitzats. Té un petit condensador que es carrega a partir d'una placa solar, que té una bateria que carrega aquest condensador, i el que fa és agafar la humitat de l'ambient entra la humitat i la converteix en aigua, la condensa i fa que es magatzem en un dipòsit i d'aquest dipòsit doncs, té una sortida cap, cap a fora i tu pots anar amb la botella d'aigua, la poses a sota i obres el dipòsit, agafes aigua i la treus. L'Alejandra Godó ha treballat la idea en el taller de disseny del Grau en Enginyeria de Disseny Industrial i Desenvolupament del Producte. L'ha anomenat Oasis, reprodueix el cicle natural de l'aigua condensant l'aire i ha quedat finalista estatal al concurs internacional de disseny James Dyson. El tema del concurs era solucionar un problema jo vaig estar buscant problemes i vaig veure el problema de l'aigua com un dels més importants mundialment. El sistema obre la possibilitat de creació de grans parcs humidificadors regeneradors de vegetació i podria tenir aplicacions tant en zones agrícoles com jardins i parcs urbans. És molt senzill i el bo és que aprofita l'energia solar, no o sigui, és totalment energia renovables, i... Bueno, és molt senzill, però és una solució per a aquells, aquells països que tenen el problema de la sequia, i que necessiten pues, obtenir aigua. L'Alejandra se sent satisfeta pel resultat aconseguit al concurs i ara es planteja aprofundir en el sistema per presentar-lo com a projecte de final de grau. Una delegació de la Junta Directiva de la nova associació El Llibre de la Vida s'ha reunit aquest divendres amb l'alcalde de Terrassa, Jordi Ballar, per presentar-li el seu projecte. El Llibre de la Vida és una entitat sense ànim de lucre que vol preservar els records de les persones grans. Per això, entre els seus objectius està protegir físicament la memòria individual de la ciutadania. La trobada s'ha celebrat a la seu de l'alcaldia de l'Ajuntament de Terrassa i ha comptat amb la participació dels responsables de les àrees de cultura, drets socials i ciutadania. Amadeu Aguado, Rosa Maria Rivera i Meritxell Lluís. Obrim la pàgina esportiva i ho fem, com sempre, els divendres amb l'ajut del nostre company Joan Gutiérrez. Bona nit, Joan. Bona nit, Lourdes. Comencem parlant de les novetats de la banqueta del Terrassa. Evidentment, jo crec que el focus d'atenció d'aquest diumenge serà el que tu molt bé dius, el debut a la banqueta. I és que, com se sol dir, entrenador nou, victòria segura. No sé si aquesta dita o aquest tòpic que es complirà o no el diumenge a l'Estadi Olímpic. I és que el més important, com dèiem, serà el debut d'Agustín Bacas, el nou entrenador del Terrassa, que buscarà davant del Manlleu retrobar-se en la victòria després de cinc jornades sense guanyar. El Terrassa Futbol Club buscarà aquest diumenge retrobar-se amb la victòria després de cinc partits sense fer-ho. Agustín Baques ha de ser el revulsiu que ha buscat el club per tornar a mirar a posicions capdavanteres de la classificació i trencar així la dinàmica negativa de les últimes jornades. Ara mateix ocupen l'onzena posició amb 12 punts, assist del lloc de play-off descents. Després de l'exigència dels últims partits, el Terrassa afronta ara un calendari més assequible. Començant per aquest diumenge, ja que el Manlleu visita l'Estadi Olímpic, un rival propici per sumar la quarta victòria a la competició ja que els osunencs són penúltims amb només 6 punts i encara no coneixen el triomf en els 10 partits disputats. En la darrera jornada van empatar a 1 a casa contra la muntanyesa. Un rival muy necesitado, necesitado, no? igual que nosotros, pero bueno, ellos están en una situación más complicada porque porque abajo las cosas todavía se ven se ven peor. Eh, un rival con, con, con jugadores importantes, jugadores que, que dentro de la tercera división tienen una, una carrera contrastada, eh, hay uno de los mejores goleadores yo creo que, que de la categoría en el en el equipo pero bueno posiblemente es una semana en la que el, nuestros jugadores tienen deben de conocer cómo juega el Manlleu características del Manlleu las, las jugadas a balón parado del Manlleu pero sobre todo deben deben conocer cómo, cómo queremos enfocar nosotros el equipo, cómo, eh, cómo queremos trabajar, cómo queremos hacer las cosas para, bueno, pues para poder conseguir ese máximo rendimiento y eh, que vamos a exigir durante, durante los partidos para, para, para ganarlos y para conseguir los puntos que, que necesitamos. Per rebre el Manlleu, Vaques recupera efectius a la defensa. Amantini tornarà a l'11 titular després de complir un partit de sanció i Joel ja està recuperat de les seves molèsties. També estarà disponible per jugar Marc Deval, després de caure de la convocatòria en el darrer partit. Adrià Picasso Hernández, del Col·legi de Lleida, serà l'encarregat de dirigir aquest partit, que començarà a les 5 de la tarda i que es podrà seguir per la ràdio municipal de Terrassa. Si sí, fa una setmana va arrencar la divisió d'honor masculina de Waterpolo, aquest dissabte és el torn de la femenina. El club Natació Terrassa ho farà a priori contra un rival directe, el Madrid Moscardó, equip que està activat també a ocupar la part mitja alta de la classificació. El partit es disputarà a Madrid a dos quarts de set de la tarda. Per al tècnic del club Natació Terrassa, Xavi Pérez, començar guanyant és important i també fer-ho les dues properes jornades ja que les agerenques afrontaran dos partits consecutius a l'àrea olímpica per viatjar de nou a Madrid contra un nou vingut a la categoria, el Concepción Ciudad Lineal. A diferència d'altres temporades, quan els de Pérez es van haver d'enfrontar amb els equips més forts de la Lliga a l'inici del campionat, d'aconseguir sumar els màxims punts possibles tindrien molt encarrerada la classificació per la Copa de la Reina, un dels objectius d'aquesta temporada. Sabem que aquest primer, aquest primer dissabte ens medirem eh, contra, contra, un bon, contra un bon rival, el Moscardó, que la temporada passada ens va guanyar ja a casa seva i aquest primer partit serà molt difícil i, i intentarem anar a sumar els tres punts i sobretot a eh, créixer en aquests primers sis partits fins a la primera parada que tenim al desembre. Sabem que tenim el Moscardó, després enganxem dos partits seguits a casa que són eh, Rubí i Saragossa, i després tornem a viatjar a, a Madrid, a Concepción, on aquí volem sumar els màxims punts possibles per assegurar una miqueta el que, el que volem, que és participar a la, a la Copa de la Reina, que l'any passat no hi vam poder participar. A l'hoquei lliga femenina, el Covesa esfèric ja va debutar el passat cap de setmana amb una important victòria a la pista del Ribes, Les Lagunes de Madrid. Aquest dissabte ho farà davant de la seva afició contra un dels nouvinguts també a la categoria, el Liceo Gallec. El partit es jugarà a dos quarts de vuit de la tarda. Per afrontar el debut a casa, Octavi Font compta amb les baixes de Maria Igualada i Andrea Simón, dos dels fitxatges d'aquesta temporada. Això ha propiciat que el tècnic de l'esfèric hagi convocat a la jugadora del filial Ona Puiggentell. Sí que estan disponibles la Silena Panxapuertes i les italianes Elena Tamiozzo, autora dels dos gols de la victòria de la passada jornada, i Erika Girardello. No serà un partit fàcil contra un equip que també ha debutat en victòria i que s'ha reforçat amb la internacional xilena Cata Flores. El partit s'emmarca dins de la jornada festiva que ha organitzat el Club Agarenc amb la presentació de tots els seus equips. La selecció catalana de Corbol aspira a podi a l'europeu absolut d'Holanda, que comença demà. El combinat català, amb una àmplia representació terrassenca debuta contra la selecció anfitriona, la màxima favorita al títol. Turquia, Rússia i Alemanya són la resta de rivals de la fase de grups. La selecció catalana de Corbol ja es troba a terres holandeses per participar, a partir d'aquest dissabte, a l'europeu absolut. L'escenari de la competició és la ciutat de Dordrets fins al proper 30 d'octubre. Dins l'expedició catalana hi ha una important representació agarenca amb els jugadors de l'assessoria Vallparadís Laia Rosa, Jessica Lechuga, José Luis Curado i Alexis Escardíbul, així com José Álvarez, que aquest any milita al DBO holandès, competint així en la millor lliga del món. El combinat que prepara David Guzmán i Xavi Vidal està enquadrat al grup A. El seu debut serà aquest dissabte, a dos quarts de set de la tarda, amb la principal favorita del títol, Holanda. Serà, sens dubte, el partit més complicat d'aquesta fase prèvia. Diumenge es veurà les cares amb Turquia, per enfrontar-se dilluns amb Rússia i dimecres amb Alemanya. El grup B l'integra en Bèlgica, l'etern aspirant al títol, Anglaterra, Portugal, República Txeca i Polònia. A partir de llavors, Catalunya jugarà els enfrontaments per decidir la classificació final, amb l'objectiu de lluitar pel podi. Fa dos anys, a l'europeu de Portugal va acabar en una discreta novena posició. La referència a la Casa Ferra al Combinat Català, però, és el cinquè lloc aconseguit al Campionat del Món de Bèlgica de l'any passat. La casa de l'hoquei serà una en realitat als mesos de juny o juliol del 2017. Era una de les propostes que tenia en cartera l'entitat Hockey per Terrassa per homenatjar l'esport identitari de la nostra ciutat i més quan se celebren els 25 anys de Terrassa com a subseu olímpica dels Jocs del 92. Aquest i altres temes s'han tractat en la reunió que han mantingut els responsables de Hockey per Terrassa amb l'alcalde Jordi Ballart. La Casa de l'Hockey, una de les propostes de l'entitat Hockey per Terrassa per homenatjar l'esport identitari de la nostra ciutat, s'ubicarà a l'antiga seu del Consorci per la Normalització Lingüística al carrer Sant Quirze, l'estiu de l'any vinent. Almenys és l'emplaçament municipal que l'Ajuntament s'ha compromès a cedir en la reunió que han mantingut aquest migdia l'alcalde Jordi Ballart, el regidor d'Esports Dani Nart, el president de Hockey per Terrassa, Francesc Salvatella, i els tres presidents dels clubs d'hoquei de la ciutat, Josep Maria Biosca, de l'Atlètic, Pere Mercè de Legara i Maria Lara, del Terrassa. La casa de l'hoquei, d'on serà una realitat per commemorar el 25è aniversari de Terrassa com a subseu olímpica. De fet, Ballart ha conegut alguns dels actes que s'han programat per la Femèrida, com per exemple el recorregut d'una reproducció de la torxa olímpica del 1992 per diferents entitats i empreses de la ciutat. L'atre de l'Ajuntament seria el punt de sortida el 7 de gener, també hi ha prevista una exposició a la Casa Soleil Palet sobre el canvi urbanístic que va patir Terrassa quan va ser nomenada subseu olímpica. Actes sobre l'aniversari en festes locals, com la cavalcada de Reis i la Fira Modernista, i també s'organitzarà un torneig quatre nacions, tant masculí com femení, per la primera setmana d'agost. Hi participaran les seleccions absolutes d'Espanya, Gran Bretanya, Holanda i Alemanya. Aquest campionat tindrà lloc a l'estadi federatiu, un equipament que en els propers dies patirà una remodelació sobretot de la graderia, de les oficines i del seu entorn. Per al canvi de la gespa s'espera l'aportació de subvencions amb l'objectiu de potenciar aquesta instal·lació que gestiona el CAR de Sant Cugat, però amb l'objectiu que en breu torni a mans de l'Ajuntament. Doncs s'han de passar aquests mesos de novembre i desembre del 2016 i tot seguit eh, l'Urdes, aquesta efemèride, aquests 25 anys de Terrassa com a subseu olímpica i com hem pogut escoltar tot un seguit d'actes que ja eh, tornem a repetir 7 de gener, eh, si no hi ha cap canvi, eh, una reproducció de la torxa olímpica del 92 a l'atri de l'Ajuntament serà ja l'inici d'aquest relleu que han de passar per diferents emplaçaments de la ciutat. Molt bé, segurament que en tornarem a parlar I abans tant. del 7 de gener i després... Segurament. Gràcies, Vinga, Joan. De setmana. Igualment. Adiós. Unes 400 persones han assistit aquest dijous a la tarda al concert de l'Exèrcit al Centre Cultural, una actuació que venia precedida de polèmica. La Confederació de Colles Sardanistes de Catalunya i la CUP van manifestar el seu rebuig a l'espectacle. El Centre Cultural de Terrassa ha acollit aquest dijous el concert de la Unitat Musical de la Inspecció General de l'Exèrcit, una actuació precedida per certa controvèrsia pel fet que la banda militar hagi interpretat la Santa Espina, sardana prohibida durant l'època franquista, que ha estat ballada per la colla terrassenca Municrits. Tant el tinent coronel de l'Exèrcit, Manuel Bades, com la presidenta de l'agrupació sardanista local, Núria Escudé, han volgut treure ferro a la polèmica. La sardana estuvo prohibida durante el franquismo, pero fue un ministro de Defensa catalán el que la recuperó para la democracia, que es lo que estamos viviendo ahora. Democracia que significa entre otras cosas, pues libertad de expresión y cada uno puede ejercer libremente ese derecho que es constitucional y que es la libertad de expresión. Nosaltres som una entitat sardanista i, naturalment, si ens demanen per ballar la Santa Espina o qualsevol altra sardana, nosaltres la ballem i més a la nostra ciutat. Vull dir que, clar, no ens podem negar mai a ballar una sardana, ja que la nostra som sardanistes i ballem la sardana per arreu de Catalunya. Aquesta setmana, la Confederació de Colles Sardanistes de Catalunya anunciava el seu rebuig a l'espectacle, mentre que la CUP de Terrassa exigia a l'Ajuntament que declarés non grats els membres de l'exèrcit espanyol. En aquest context, la presència de la banda militar al centre cultural ha fet prendre unes mesures de seguretat poc habituals. Un fort desplegament policial format per agents municipals i dels Mossos d'Esquadra han vetllat per la seguretat els instants previs al concert. Tot i la polèmica generada per la presència de l'exèrcit aquí a Terrassa, no s'ha produït cap incident. Prop de 400 persones han assistit al concert gratuït patrocinat parcialment pel BBVA. S'hi han interpretat temes folclòrics durant la primera part i un repertori més clàssic durant la segona. A més de la colla sardanista Moni Crits, també hi ha actuat la Casa d'Aragó, l'escola de ball de Marisa Lludes l'equip, i el grup colombià Fuego en los Pies. Aquesta banda musical de l'exèrcit, amb ubicació permanent a la caserna del grup de Barcelona, està formada per uns 30 músics dirigits pel tinent Armando Bernabéu. L'orquestra de Cambra Terrassa 48 ret homenatge a Enric Granados amb motiu del centenari de la mort del compositor català. El concert repassarà les seves obres més representatives i les seves fonts d'inspiració. Serà a l'Auditori Municipal aquest diumenge. La música catalana ha gaudit sempre de grans referents i han estat reconeguts tant nacional com internacionalment. Enric Granados va ser un compositor català reconegut per la seva obra destacant, per exemple, amb la suite Goyescas o 12 danses espanyoles. En honor i memòria de la seva mort ara fa 100 anys, l'Orquesta Cambra 48 pret un homenatge al català fent un repàs de les seves inspiracions i obres més representatives. L'Orquesta de Cambra Terrassa 48 presenta aquest diumenge un concert repret de composicions de músics que van tenir influència a la vida i obra de Granados, juntament amb obres del mateix compositor. La banda, dirigida pel sabadellem Quintermans, pretén incentivar el coneixement i la il·lusió per la música clàssica. Amb aquesta representació es vol reconèixer l'obra de Granados, però també la de les seves inspiracions musicals. Aquestes diferents músiques ens transporten al que és el conjunt o el que era en conjunt el món musical i cultural que, que va viure Granados. No aquí a Catalunya, per dir manera, sinó a nivell més global. I són com això, cinc petits colors, cinc petites pinzellades, que t'ajuden a entendre doncs, a tot el context. El concert tindrà lloc aquest diumenge a les 6 de la tarda a l'Auditori Municipal de Terrassa. Les entrades tenen un preu de 10 euros i es poden comprar a la mateixa taquilla o per internet. Els minyons de Terrassa continuen de viatge a Singapur. Aquest dijous i en la segona jornada de la gira han protagonitzat dues actuacions a l'illa de Santosa. Primer a les portes d'un parc temàtic han fet castells de set com el primer dia. Els malves han, to han tornat a actuar en la recepció que ha ofert l'Agència Catalana de Turisme, al restaurant Foc on the Beach, on el xef és el català Nandu Jubany. Aquí han signat el primer castell de vuit d'aquest viatge, el 4 de vuit en tercera ronda, acompanyat del 2 de 7 i el 4 de 7 amb el Pilar. L'actuació s'ha tancat amb un vano de 5. Aquest divendres és el darrer dia de la colla al Sud-Est Asiàtic. Retrats teixits amb seda, amb tanta perfecció que semblen gravats o fotografies. És el contingut de la nova exposició del Centre de Documentació i Museu Tèxtil titulada teixits artístics, retrats singulars. Són 90 peces des del 1862 fins a l'actualitat i es van fer a Catalunya i a la resta d'Europa. Es tracta d'obres limitades que encara avui són molt preuades pels col·leccionistes. Teixits artístics, retrats singulars, es pot visitar fins al 22 de gener de l'any vinent. Amb aquestes imatges els deixem, però recordem que la Rambla Francesc Macià estarà tallada al trànsit aquest cap de setmana a motiu de la celebració de la fira Gastroar. Gràcies per la seva companyia, que passin un bon cap de setmana i fins dilluns.